Demogorgon! Hola. Sé que els he assustat. A més, tinc pinta de ser el Demogorgon. Tot suat. Tot suat i pintat de vermell. I aquests entren a la cova i senten... Després aquests me veuran al YouTube i són els que són haters potencials. Som a la sortida de la cova de Demogorgon. Mireu que bonic, que maco, la cova i la sortida i tot. Que no hi ha internet. No hi ha internet, no podem pillar zubats, no podem pillar golbats. Quedem-nos a viure aquí o què? Los monos prehistòrics ja ho sabien ja el que es feien. Ah, no, que eren humans. I ara hem de tornar a baixar. Això serà superdivertit. Ah, sí. No! Cuidao! I si li dones la càmera mà? No! L'he demanat però es veu que no. Però fica la tapa. Ai! Ai! Fica la tapa. Dona'm. Calleu! Que sí! És l'aventura! Conseguido! Això és mal disseny de dungeon, perquè hauria d'haver una porteta al final de la dungeon que te dona immediatament a l'inici de la dungeon. Oh yeah! És un die to pay, això. Això és Tope Señor de los Anillos, momento... Algún momento. A la mierda l'anillo. Però l'anell. A la mierda l'anillo. This is freaking awesome, man. Tot això està filmat. No es pot caure fora de càmera. Ai! És més perillosa la baixada que la pujada. Oh, shit. Hem decidit baixar amb una mica més de... Ai, em mato. Amb una mica més de velocitat. A veure que em faré un doble selfie. Vale. Vale, crec que he aconseguit alguna més o menys decent. Em sembla que els he perdut ara. Shit. Bueno, ara ja som a la part final. Ja som al tram final. El pantà està aquí al costat. No sé si el veieu. Ha estat bé. És més difícil, evidentment, com sempre, la pujada que no pas la baixada. Sues un huevo, hem tingut un munt de sort de que no hi havia gens de sol avui. I passar veireta a la cova fresqueta. I ha estat bé. Si teniu l'oportunitat, veniu, ja ho sabeu, veniu aquí a Camarasa, a la cova del Tabac. I ara anem a dinar una mica. Aquí tenim la nostra última possibilitat de supervivència. Unes mores salvatges que són exquisites. Oh, que bona. Per favor, per favor. Quina gossada, gossada. Podria viure aquí entre la naturalesa alimentant-me només de mores.
quina poteta d'home que he ficat aquí damunt. Quin mar és aquest? Això és el Segre, eh? Si ells ho diuen. El senyor equilibrista. Vale, estem a punt d'arribar a una casa abandonada, fantasma, màgia negra. Però en centre. Tampoc sembla molt vella, eh? Des de fa molt de temps abandonada. Això molaria vindre aquí de nit. Oh, perquè cagaria més. Oh my God. Oh shit, hi ha una pobra... Dalt o baix? Dalt o baix? Illuminati confirmed! Tut! Satanic Mansion! Sí. Homes i dones. Això deu ser la cuina. Sembla que hagi de sortir el Sam i el Dean de qualsevol cantonada. What are you doing here? Està tot cremat. Merda, tu. Demons. Com era? No, com era? Aquells dos, Ghost Hunters! No, Ghost Hunters no. Ghost Hunters! Ghost Facers! Ghost Facers! Oh, sento molta pudor de merda i aquí no vull entrar. No sé si eren satànics o fans de Venom. És que clar, avui en dia no pots distingir. Hi ha un lloc secret aquí sota. Madre mía. El primer en total. Cariño, ya estoy en casa. Here's Johnny. Hi ha escales a dalt. Pensava que era una muerte segura, això. Yes, no. Han tingut la delicadesa de no cagar-se al lavabo del primer pis. Home, jo passant una escombreta, jo aquí encara podria muntar alguna cosa, eh? Oh shit, oh fuck. Oh, casa de miedo total. I hi ha un passadís amb moltes portes. Shut up. Vale. No, ja no. Shut up. Si s'ha d'enfadar, malament. Aquí no ho entenem. Hi ha com a 3 habitacions. Hi ha una buhardilla allà. Oh my God. Blair Witch Project. Oh my God, està tan fosc que no es veu al fondo. Oh shit. Clar, és que de dalt s'havia de fer una merda. Fuck.
Per aquí encara es pot veure alguna cosa. The Last of Us. Només falta un blotter aquí. Baixa. És més gran del que sembla. Hi ha un forat immune de l'escala, o sigui, no cal que hi vagis, i aquí vas a flipar. No, si no el tinc jo. Collons, tu. Balonga. Bueno, no sé si és gaire bo, això. René Barbier. Semblen nínxols, no és per nada, eh? Els Sí, nínxols perquè- per a nens petitets acabes de Ja se'ls sacrificar deuen- amb algun déu. Que ho trobat. Not bad! Bueno, està bé. No està malament. Falten fantasmes, goblins i trolls, però... És una casa encantada.